Hola a tothom, soc en Jordi Casas i us parlo des de Conscientia, aquí a Olius, al Solsonès, acompanyat també de la Pinga per aquí, que m'ajudarà avui en aquest vídeo, en aquesta entrega, on voldria aprofitar aquest esquema que tinc l'oportunitat de fer aquí amb la pissarra per fer una mica el colofó o el compendi d'aquestes dues últimes entregues que he estat fent, en el qual hem estat parlant fa dues entregues doncs, amb el que era pistis. Vam veure que aquest terme fe en origen era pistis i que era aquesta confiança en la vida. Tot té un per a què, té algun motiu. Aquest compromís amb nosaltres mateixos, amb el que som, amb la nostra essència, estimant-nos, i tot això d'una forma perseverant. D'acord? Aquesta és el que vam veure, doncs trobareu el vídeo de Pistis, on allà el podeu recuperar i veure doncs, una mica més detallat cadascun d'aquests aspectes. I en l'última entrega que vaig fer, doncs vam estar parlant de la tríada perfecta, que la tríada perfecta continua partint d'aquesta confiança en la vida. Veieu que és una pedra, no? És una de les pedres fonamentals de totes aquestes pràctiques. Aquesta confiança en la vida que deriva en una acceptació. Aquesta acceptació en cap cas és doncs, una resignació, un no actuo, un passotisme, per dir-ho d'alguna forma, és a dir, m'ha tocat això, no. Vam veure que amb l'acció conscient doncs, aquesta acceptació és aquestes situacions em venen, així és, les accepto i les passo, no? I en trec l'aprenentatge que em porten. Vam veure també que tot això des d'un no judici, des d'una pràctica de no anar amb la balança catalogant o jutjant les coses com a bones o dolentes, i en aquest no judici, que no vaig comentar en l'últim dia, és que aquest no judici també l'hem de tenir i l'hem d'aplicar, el no judici, amb nosaltres mateixos. Moltes vegades som els primers a jutjar-nos nosaltres mateixos. Per tant, aquest no judici realment és molt important, ni cap a la resta de gent. Vam dir que no sabíem el per què doncs, una persona està actuant d'una forma que nosaltres cataloguem com a negativa o com a dolenta, però també cap a nosaltres mateixos. No ens jutgem a nosaltres mateixos. I tot això, vam veure que aquesta tríada perfecta, el que ens derivava era a l'acció conscient. Doncs aquesta acció conscient, que aquí voldria fer un incís, recordeu que això és de l'Emilio Carrillo i de la Lola Rumi, doncs ells ens expliquen un episodi de Jesús en el qual doncs, arriba en el temple i se'l troba ple de comerciants, de mercaders, gent sacrificant animals, comerciant animals dintre. I ho posen com a exemple d'acció conscient. En quin sentit? Doncs en el sentit de que ell entra en aquest temple i el que fa és fer-los fora. Fer-los fora perquè diu aquest no és el lloc per fer això. Això és un lloc de culte, doncs no és un lloc on heu de comerciar, teniu altres llocs on fer-ho. Fixeu-vos que ell actua per aquest respecte del lloc, no? Per aquest respecte doncs, també cap a la vida, cap als animals, i el que ens diu és que després de fer aquesta acció d'expulsar-los, ell va continuar fent més miracles que mai. I aquí hi ha una de les claus. És a dir, quan ell aplica aquesta acció conscient, quan Jesús en el seu moment aplica aquesta acció conscient, ho fa des d'un estat de presència. Aquest estat de presència ho fa des d'una alta vibració que es diu. Aquesta alta vibració, Jesús en aquest cas, ell era una persona humana de carn i ossos que va ser doncs, una infusió d'energia crística que li va fer augmentar aquesta vibració i per això podia obrar aquests miracles. Va ser una persona realment excepcional, però amb tota una càrrega energètica molt potent, de fet és aquesta consciència crística. Doncs ell, des d'aquest estat de vibració, el que feia era aplicar aquests miracles. I això així aconseguia sanar ànimes, aconseguia sanar persones, perquè doncs, arribava al cos físic i al cos energètic, des d'aquest estat de presència. Per tant, aquesta acció conscient, que en aquest cas ell va ser, doncs, faig fora aquesta gent del temple, aquest no és el lloc, ho fa des d'aquest estat de presència. Per tant, fixeu-vos que aquest esquema que tenim aquí, tant aquest pistis com aquesta tríada perfecta amb aquesta acció conscient, ens porta a què hauríem d'estar en aquest estat de presència. I aquí és on hem d'arribar. És el colofó d'aquesta estructura i d'aquestes pràctiques. Us recomano que aquest esquema, doncs, us el podeu copiar, us el feu vosaltres a mà, us el poseu a la nevera per tenir-lo present. Això no és una cosa que s'apliqui d'avui per demà, ni molt menys, però tenint-lo present, a través d'aquesta perseverança, doncs ho anem aplicant. Doncs com dèiem, aquest estat de presència, que és l'objectiu final en el qual volem arribar, volem viure la major part de temps possible,
Aquest estat de presència el que ens dona és aquest alt estat de vibració. El nostre cos energètic, o sigui, a part d'aquest cos físic que toquem, tenim un cos energètic. I el nostre interior, el nostre cos energètic, doncs, està en un estat de vibració. Si estem decaiguts, serà una vibració baixa. Si estem en un estat, doncs, present, aquesta vibració serà alta. I és el que es coneix com vibrar en amor. És un estat d'amor, és un estat de llum, és un estat de presència. I aquest és arribant a aquest estat d'aquí, aquesta pràctica, és quan podem viure la major part del dia, del nostre temps, doncs, en aquesta alta vibració. Aquesta alta vibració, el que fem és emetre-la cap a la gent que tenim al voltant, val? És a dir, nosaltres ens intercanviem energia, no? en la gent, a part del nostre llenguatge verbal i del nostre llenguatge, doncs, corporal, tenim el nostre llenguatge energètic, val? I segurament us haurà passat que moltes vegades no saps per què una persona, doncs, o t'hi trobes a gust o al contrari, et tira enrere. Doncs serà per aquest estat de vibració que està aquesta persona. Per tant, aquest estat de presència ens dona aquesta vibració en amor. També ens permet aquesta compassió cap al qui sofreix, cap a la persona que, o entitat o col·lectiu que doncs, veiem que està doncs, en un sofriment. Per tant, podem aplicar aquesta compassió cap a aquesta persona o cap a aquest entorn des d'aquesta acció conscient, actuant. I també molt important aquest discerniment. Quan aconseguim aquest discerniment? Quan nosaltres estem connectats amb nosaltres mateixos, sabem que aquesta acció és la correcta, sabem discernir que això és el que ens toca fer, que això és el que volem fer, que això és el que creiem que ara mateix hem d'actuar. Però fixeu-vos, si no aconseguim estar en aquest estat de presència, segurament les nostres decisions possiblement doncs, no seran les més idònies, no seran les més correctes. Per tant, sé que no és fàcil, però tenint-ho present, mai més ben dit, aconseguirem, doncs, a partir d'aquestes pràctiques de vida senzilles, fixeu-vos que ens cap tot amb una pissarra, arribar a aquest estat de presència per poder, doncs, viure des d'aquest present. Fixeu-vos que tornant a el que va fer Jesús en aquell moment, ell en cap moment baixa aquesta vibració, d'acord? En cap moment entra al fang o va a la persona o al grup que està provocant un dolor, sinó que va directament a actuar per aquesta compassió cap a aquestes persones o col·lectius que puguin estar patint aquesta situació o patint aquest abús, no? o el que sigui cap a ells. Per tant, el que hem d'intentar fer és no entrar al fang, no entrar a l'arena que es diu, perquè això el que fa és baixar la nostra vibració. I nosaltres el que volem és, des d'aquesta acció conscient, mantenir la nostra vibració i actuar des d'aquesta acció conscient. Fixeu-vos, tot això d'aquí, doncs, al final resumit, és el que us dic, us podeu fer aquest esquema, no? La pinga també ens ho corrobora, us podeu fer aquest esquema, us el podeu posar a la nevera i intenteu, doncs, de posar aquestes pràctiques, aquestes bones pràctiques de vida que Jesús ja ens va ensenyar perquè al final puguem arribar a aquest estat de presència. Perquè al final el que volem, no, doncs, veure a Déu en totes les coses, no? I veure totes les coses amb els ulls de Déu. Això seria l'estat òptim en el qual nosaltres voldríem arribar. Jo sempre dic el mateix, jo no estic en aquest estat, procuro estar-hi. La gràcia quina és també, des del meu punt de vista? És donar-te compte que ara mateix no estic en aquest estat de presència. Però jo me'n dono compte i, per tant, torno a intentar veure quin dels punts m'he saltat d'aquest flux per tornar a arribar a aquest estat de presència. És el que us dic, això no es fa d'avui per demà, és una cosa que necessita el seu temps, per això tenir-ho a la nevera ens ajuda a recordar-ho, per, doncs, arribar en aquest estat de presència i veure, doncs, vibrar en aquest estat d'amor i de llum i propagar-lo cap a la resta del món en el qual, doncs, estem vivint i estem convivint, pel bé de tots els éssers. Al final, aquest és l'objectiu, no? Que com a éssers humans ens farà estar bé i ens farà estar a gust amb nosaltres i amb tot l'entorn. Per tant, doncs, fins aquí aquestes reflexions. Espero que aquest esquema ens ajudi a entendre tot el paquet, almenys a veure'l, i després també a posar-lo en pràctica. Estaré molt content si em feu arribar comentaris de com us funciona, doncs, aquesta posada en pràctica d'arribar a aquest estat de presència. M'encantarà rebre els vostres comentaris i així aprendre tots junts i avançar. Gràcies pel vostre temps i fins a la propera entrega.